bona tarda, pràcticament bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquesta segona jornada Clínic Lean Day, aquesta segona jornada del Lean en el marc del Clínic. Gràcies per venir, gràcies per acompanyar-nos. Estic segur que serà una sessió, una jornada realment interessant, important, de posar en valor doncs, tots els projectes i tota la feina que s'està fent des de fa ja un cert temps en el marc de l'hospital i amb un dels projectes del pla estratègic que era una mica metodologia Lean. Al final, eficiència, compartir projecte, treballar una mica els resultats. Sabeu que en el marc del pla estratègic, del nucli, un dels projectes era precisament el projecte Lean, que teníem el doctor Miquel Sánchez, que no el veig de moment aquí, suposo que s'incorporarà d'aquí una estona, que va estar liderant realment aquest projecte i que li volem agrair tota la feina feta i tota la feina que farà segur, i sobretot que ens il·lustrés una mica i que ens introduís una mica en aquest món del Lean. Vam veure realment l'oportunitat, vam veure la necessitat, te'n dones compte que quan tens les coses ordenades, sobretot si ha participat la gent que està implicada, tota la gent que està implicada, metges, infermeres, llitarers i malalts, realment les coses funcionen i vas fer un seguiment d'això i a partir d'aquí doncs, vam incorporar una persona que és l'Anna Voltes, una persona que tenia gran experiència amb Lean, que treballava amb l'Institut Lean de Catalunya i que d'alguna manera ens ordeni, ens ajudi a dirigir tots aquests projectes. Clarament, de nou, te'n dones compte del valor que t'aporta aquesta metodologia. Havíem fet ja bastants pinitos aquí dintre la casa, però l'objectiu nostre és consolidar realment aquesta metodologia a totes les àrees, àrees assistencials i no assistencials, instituts, àrees, centres, en direccions funcionals, i a partir d'aquí doncs, intentar ser més eficients i més resolutius a l'hora de fer doncs, els nostres procediments i tots els processos. Estem treballant, evidentment, amb el nou pla estratègic. És evident que el nou pla estratègic tot el tema d'eficiència d'aquest hospital intel·ligent, d'aquest hospital eficient hi serà i evidentment comptem amb l'Anna i comptem amb tota la metodologia Lean per fer-ho, no solament repeteixo en projectes assistencials sinó en vàries també no assistencials, en vàries funcionals. Avui el que es tracta és bàsicament de posar en valor tot un seguit de projectes que s'han anat fent ja sota la coordinació de l'Anna Voltes, de compartir-ho amb vosaltres i de seguir una mica estimulant a tots els professionals de la casa, a totes les direccions, a tots els instituts que segueixin apostant per aquesta metodologia. Tenim una persona, l'Anna, que ens ajuda molt i que s'hi dedica moltíssim en aquests projectes i, per tant, a partir d'aquí, de nou, gràcies per ser-hi i animau-vos una mica a seguir amb aquesta línia, a introduir més projectes i a seguir compartint realment aquesta metodologia per, al final, ser més eficients. Crec que és imprescindible per al sistema sanitari, per l'hospital i per al sistema sanitari en general l'eficiència, a l'aportar valor afegit, al no fer coses que no porten cap valor afegit i Lean ens pot ajudar en aquest sentit. Per tant, jo ja acabo, dono la paraula i dono les gràcies a l'Anna perquè també us dirigeixo unes paraules i sobretot vagi explicant una mica les noves experiències, els nous projectes que hem anat desenvolupant en aquest darrer any o en aquests darrers dos anys en el marc de l'hospital. Anna, moltíssimes gràcies i com vulguis. Moltes gràcies, doctor Campistol. Bueno, jo us vull donar la benvinguda també i us vull, bueno, sobretot agrair l'interès que esteu manifestant amb el tema del Lean. Ja des de fa 5 anys que vam començar el Lean amb aquesta casa i, bueno, i ara ens trobem aquí. Llavors, per començar i per donar pas als ponents, el que faré és que us vull compartir un parell de slides on l'únic que us vull ensenyar és una mica el que és la situació dels projectes i iniciatives que s'estan portant a terme a la casa i les properes que vindran. Llavors, aquest serà el programa d'avui, que després entrarem en detall. El primer que us vull ensenyar és aquesta foto. Com veieu, hi ha moltes iniciatives actives, en concret n'hi ha 11. Estem treballant les altes a la sala 12.3, estem treballant, continuem treballant amb les consultes externes, estem treballant també a la Interunit, amb la gent de sistemes, amb la reducció del temps de tancament de tiquet a la part de suport de camp, amb els auxiliars sanitaris, estem al gabinet i amb l'equip dels cateterismes hepàtics, estem fent molta feina al bloc quirúrgic, amb el comitè d'ètica i investigació en medicaments, a l'hospital de dia de cardio, estem també a la unitat de salut mental perinatal, que després veureu la presentació, i a les urgències nivell 2. També tenim una cartera de nous projectes i, bueno, i aquests bàsicament són aquests tres que veieu aquí. Bueno, començarem en breu
lo que sería la gestió de la llista d'espera al cicle de fecundació in vitro, les altes abans de les 12 a la sala de cardiologia i l'ingrés a la sala de neumo. Algunes d'aquestes iniciatives ja estan pràcticament en tancament. Veureu que algunes de les que us explicaran avui són les que estan en tancament. A part d'aquestes iniciatives, també voldria fer èmfasis en el que és el pla LIN de l'hospital. Hi ha iniciatives que estem fent de manera transversal i estem detectant oportunitats per omplir aquesta bossa de nous projectes que heu vist, que us he ensenyat ara. Estem treballant amb els instituts, centres, àrees i direccions funcionals fent un mapa d'oportunitats, és a dir, allà on veiem que l'esforç impacte ens surt a compte per anar a treballar i per fer propers projectes. Tot això no ho faig jo sola. Aquí ja tenim un equip de facilitadors que són gent que han estat ja involucrats en projectes a la casa, projectes d'èxit, la Bàrbara Vidal, que està aquí, el doctor Badia, són gent, el doctor Sánchez, són gent que ja tenen experiència i que m'estan ajudant moltíssim amb tota aquesta transversalitat, la doctora Fàbregas, també el doctor Figueres, i d'alguna manera estem treballant això en equip. I per altra banda, també estem fent èmfasi en la part de difusió. Per mi, tan important és que passin coses a l'hospital, que estan passant, com que tots pugueu conèixer què està passant de primera mà. Avui ho hem organitzat, diguéssim, amb aquesta finalitat. La meva idea és que entengueu el que s'està fent i que també pregunteu. Segurament avui no tindrem molt temps, sí que farem unes quantes preguntes, però si no us animo que em deixeu les preguntes o que contacteu a qualsevol dels líders de projecte perquè crec que val la pena, perquè estic seguríssima que cadascú al seu lloc de treball pot aplicar coses que veurem avui. ¿Vale? Llavors, la idea és fer forta aquesta difusió. I amb aquesta difusió hi ha informació sobre iniciatives, estem també creant eines resultants de projectes, és a dir, ara la Rita us explicarà un tema de les 5 S a la sala de psiquiatria infantil, a partir d'allà estem creant eines. També us recomano que aneu a la intranet i que podeu fer un cop d'ull, ¿vale? Estem explicant com s'utilitza la 3REPORT, diverses coses. Recomanant bibliografia i properament tindrem una biblioteca LIN. ¿Vale? Alguns de vosaltres ja teniu llibres, però de manera una mica informal, però ficarem en marxa una biblioteca. Per la meva part, poca cosa més. L'únic que us vull dir és que tot això no hauria sigut possible sense la feina immensa que heu fet vosaltres i d'altres persones que han participat i que participaran.